benvingudes i benvinguts a aquest vídeo on presentem un resultat dels anàlisis del projecte Actuem a temps, espècies susceptibles a ser invasores a la ciutat de Barcelona. Avui presentem un resum dels resultats que hem obtingut arrel del codi que podeu trobar publicat al repositori de GitHub, us deixaré l'enllaç a la descripció, i podeu trobar una explicació completa del codi en el llistat de reproducció de l'anàlisi de dades d'aquest projecte. D'acord? Perquè si volguéssiu saber com s'han realitzat l'anàlisi de dades o volguéssiu també repetir-ho vosaltres. D'acord? En primer lloc, anem a veure quants registres s'han captat per part del projecte d'eNaturalist. Doncs en aquest gràfic, on veiem els registres acumulats, veiem que el nombre de registres augmenta progressivament i ho fa especialment a partir de la data d'inici de la campanya de camp per part de l'equip de treball, on es va mostrejar extensivament grans parts de la ciutat de Barcelona. Abans de l'inici del projecte, el nombre de registres d'eNaturalist era de 149, mentre que després d'iniciar la campanya de camp del projecte, el nombre de registres afegits van ser de 1.116 registres. El nombre total de registres d'eNaturalist a data de 29 de desembre del 2021 és de 1.347 registres després de fer el processat de les dades i neteja d'aquestes. En data de 29 de desembre del 2021, aquest és el nombre de registres que hem obtingut per cadascuna de les espècies a ser susceptibles invasores a la ciutat de Barcelona. D'acord? Aquí tenim els valors de registres també i la densitat en termes de registres per quilòmetre quadrat. La densitat global observada a Barcelona és de 9,18 registres per quilòmetre quadrat. El pòdium de les tres espècies amb major densitat de registres l'ocupen aquestes tres, Aptenia, Dichondria i Mirabilis jalapa, i per tant caldrà prestar-hi especial atenció. Pel que fa a aquesta densitat, si la grafiquem per districte, obtenim aquest gràfic de la ciutat de Barcelona, on el districte amb major densitat, amb 48,91 registres per quilòmetre quadrat, és el districte de les Corts. I podem veure com tots els districtes compten almenys amb alguns registres d'aquestes espècies susceptibles a ser invasores. Si fem aquest mateix gràfic per cada una de les espècies, aquest és el resultat que obtenim, on destaquem, per exemple, l'espècie amb un valor màxim de densitat de registres per districte, Dichondria micrantha, o que té el seu màxim al districte de les Corts, amb 12,14 registres per quilòmetre quadrat. L'espècie que presenta un nombre mínim en el seu màxim per districte és l'híbrid de Kalanchoe, que presenta una densitat màxima de 2,13 registres per quilòmetre quadrat. Ara bé, aquests registres d'eNaturalist, que fixeu-vos que aquí a la part esquerra de la diapositiva poso sempre d'on són les dades, si són únicament d'eNaturalist o d'altres fonts. En aquest conjunt de registres el que vam fer va ser afegir-hi el conjunt de dades d'arbrat de Barcelona d'OpenData Barcelona, de manera que vam poder afegir dades de distribució d'aquestes espècies potencialment invasores, especialment de Cassia saligna i de Ligustrum lucidum. El nombre total de registres a eNaturalist era de 1.347 registres, és a dir, 9,18 registres per quilòmetre quadrat, al barcelonès, mentre que un cop hem afegit aquestes dades d'OpenData, tenim que al barcelonès hi ha 4.502 registres d'espècies en potencial a ser invasores, és a dir, una densitat de 30,7 registres per quilòmetre quadrat. El pòdium aquest cop s'actualitza amb el primer lloc tenim Ligustrum lucidum, l'espècie amb més registres per quilòmetre quadrat observada a la ciutat de Barcelona. Altre cop, si actualitzem aquests mapes tenint en compte el nou dataset o les dades d'OpenData Barcelona, obtenim aquests mapes de la ciutat, tant en nombre de registres, on veiem com realment els registres es distribueixen al llarg de tota la ciutat de Barcelona, com aquestes dades de densitat global, on ara el màxim el tenim al barri de Gràcia, amb 112 registres per quilòmetre quadrat, o aquest gràfic d'estimació de la densitat de registres, on veiem un gran nucli de registres en aquesta zona de Barcelona. Aquests mateixos anàlisis els podrem fer per cadascuna de les espècies i aquests són els resultats que hem obtingut. Totes les espècies es troben en algun punt almenys de Barcelona i algunes tenen alguna distribució centrada en àrees on s'ha fet un mostreig molt més extensiu, com és el cas de Dichondria. Aquests són els carrers que s'han recorregut, ho veurem més endavant, i on s'ha trobat una gran densitat d'aquests registres, mentre que les zones on no s'ha realitzat aquest gran esforç de mostreig, de moment no hi ha registres d'aquesta espècie. Aquí tenim els gràfics de densitat per districte per cada una de les espècies i en relació als gràfics que hem vist abans, aquí a l'haver incorporat dades de Ligustrum i de Cassia saligna, doncs tenim aquesta actualització de densitats, tant per Ligustrum lucidum, on el màxim el tenim al districte de Gràcia, com per a Cassia saligna, on també el màxim el tenim al districte de Gràcia. Pel que fa a mapes, també tenim aquests mapes de densitat, on a través d'aquestes corbes de densitat podem observar nuclis de densitat estimada de registres, és a dir, llocs on s'acumulen més registres per
per cada una de les espècies i podem tenir informació també d'aquests hotspots de cadascuna de les espècies a on estan centrats dins de Barcelona. Captar absolutament tots els registres d'espècies amb potencial a ser invasores a la ciutat de Barcelona és una tasca molt difícil o pràcticament impossible per l'esforç de mostreig que suposa. Ara bé, el que sí que podem fer, i hem optat per fer en aquest projecte, és delimitar unes petites àrees on sí que podem fer un esforç de mostreig sencer per saber exactament què hi ha i què no hi ha, és a dir, registrar presències i absències d'aquestes espècies amb potencial a ser invasores a la ciutat. Hem seleccionat 3 tipus d'àrees dins de Barcelona, captant una mica la màxima àrea possible. Hem seleccionat 3 carrers connectors dels eixos de Barcelona, l'Avinguda Diagonal, Gran Via de les Corts Catalanes i Passeig de Sant Joan. Per altra banda, també les Superilles, la Superilla del Poble Nou, la Superilla de Sant Antoni i, finalment, també els cementiris. El cementiri de Poble Nou, Montjuïc, Sant Andreu, Horta i Sants. En aquests diferents espais hem fet el registre d'absències i presències de les 10 espècies amb potencial a ser invasores a la ciutat de Barcelona. I aquests són els resultats que hem obtingut. En primer lloc, els carrers. Aquí tenim la densitat de registres i el nombre de registres en Avinguda Diagonal, aquesta part de dalt, Gran Via de les Corts Catalanes i Passeig de Sant Joan, i a la part de sota el global de Barcelona. Aquí podem veure no només quines espècies han aparegut en aquests espais, sinó també quina és la densitat en relació a la densitat observada al barcelonès. Per exemple, la densitat màxima observada al barcelonès ja veiem que era aquest Ligustrum lucidum amb uns 22 registres per quilòmetre quadrat. Fixem-nos que en els 3 carrers, fins i tot a Passeig de Sant Joan, on s'han observat molts menys registres, les densitats de registres observades són molt més grans que en el global de Barcelona, suggerint que aquí al barcelonès podria haver-hi molts més registres si féssim també el mateix esforç de mostreig realitzat en aquests 3 carrers. Pel que fa als resultats a Superilles, tenim resultats molt dispersos entre el que hem observat a Poble Nou i Sant Antoni, probablement relacionat amb el temps que fa que existeixen aquests espais. A la Superilla del Poble Nou hem observat més espècies que Sant Antoni, on únicament hem observat registres de Càssia saligna, i altre cop, en aquest cas només a la Superilla del Poble Nou, hem observat densitats de registres superiors a les globals de Barcelona. Finalment, pel que fa a cementiris, aquí veiem els diferents cementiris i la densitat de registres observada, que en aquest cas és altament superior, molt més que en els casos anteriors, molt més que en Superilles i molt més que en els carrers, grans densitats de registres en comparació amb el que hem observat en el global de Barcelona. També comentar que en aquest parell de cementiris, cementiri de Sants i d'Horta, que eren els més petits d'aquest subconjunt que hem escollit, hem observat menor nombre d'espècies. Per entendre les proporcions de les diferents espècies en aquests diferents àrees d'interès especial, hem preparat aquests gràfics de proporcions, on, en el cas del barcelonès, podem veure que la major proporció de registres corresponen a Ligustrum lucidum, aquesta part negra. En segon lloc, teníem els registres de Mesembryanthemum cordifolium, que correspon a Aptenia cordifolia, que iNaturalis la registra amb aquest nom, i en tercer lloc, Dichondria micrantha. D'acord? Si fem aquest mateix gràfic amb els mateixos colors per les diferents àrees d'interès especial, aquest és el resultat que obtenim. Pel que fa a carrers, observem certs patrons en comú, ja ho vèiem abans, que l'espècie més present és en els 3 casos Dichondria micrantha i és destacable la gran diferenciació pel que fa, per exemple, a la proporció de registres de Ligustrum lucidum, molt menor en aquests 3 casos. Pel que fa als resultats de Superilles, ja veiem que a la Superilla de Sant Antoni únicament s'han observat registres de Càssia saligna i, per tant, veiem aquest cercle complet del color de càssia. Finalment, perquè fa als cementiris, presenten una gran diferenciació respecte al que és el barcelonès, però també respecte als carrers. I és que en aquests cementiris el que veiem és una gran presència o predominància en la majoria dels casos de les registres d'Aptenia cordifolia, de Mesembryanthemum cordifolium. No només en la proporció de registres, sinó també amb el nombre d'espècies observades tenim diferència en els diferents espais. Ja comentàvem abans que, per exemple, en la Superilla de Sant Antoni únicament s'havia observat una espècie d'aquestes espècies susceptibles de ser invasores. El nombre màxim d'espècies s'ha trobat al global del barcelonès, a continuació els 3 carrers que mostren en general valors similars i després tenim els cementiris amb gran variabilitat en nombre d'espècies trobades. Si agrupem per tipus d'àrea d'interès especial aquests carrers, cementiris i superilles, tenim aquest gràfic d'aquí sota, on veiem el global de Barcelona, el nombre d'espècies trobades, la mitjana i error estàndard dels carrers, mitjana i error estàndard del cementiri i mitjana i error estàndard de les superilles. Fent un nou factor, observem com no obtenim diferències significatives en la mitjana de nombre d'espècies trobades en aquests diferents espais. Ara bé, si expressem aquests mateixos valors dividint per l'àrea que ocupa cadascun d'ells, obtenim aquests gràfics d'aquí a la dreta, on, per exemple, destaquem el cementiri d'Horta i el cementiri de Sants, que en molt poc espai, que eren els cementiris més petits, hem trobat un gran nombre d'espècies.
espècies i per això destaquen en aquest gràfic. Si altre cop tornem a fer una nova d'un factor per comparar aquests diferents tipus d'àrees d'interès especial, obtenim aquest cop que sí que hi ha diferències significatives entre el nombre d'espècies trobades per àrea, en el cas dels cementiris molt superior al que hem trobat en carrers. És a dir, és molt més fàcil trobar espècies potencialment invasores tenint en compte l'àrea en cementiris que no és pas en carrers. Pel que fa a la densitat de registres trobats en aquestes àrees d'interès especial, aquí veiem les diferents àrees i la densitat global que veiem. Ja veníem veient abans com, en comparació al valor de densitat global d'espècies trobat al Barcelonès, totes aquestes àrees presenten un valor superior en termes de densitat de registres per quilòmetre quadrat. Si agrupem també, fem mitjanes i errors estàndard dels diferents grups, veiem com hi ha diferències significatives en el conjunt de cementiris i el conjunt de les superilles, essent la densitat de registres en cementiris molt superior a superilles. Aquest mateix anàlisi el podem fer per les diferents espècies. Aquí tenim els resultats de les diferents espècies, la densitat que presenten en cadascuna de les àrees d'interès i en els diferents tipus d'àrees d'interès que hem observat. Aquí tenim les primeres espècies i a continuació els resultats de les següents que faltaven. Una altra pregunta que ens fèiem és la dissimilaritat entre aquests diferents espais, entre aquests diferents tipus d'àrees d'interès especial. Ens preguntàvem si són més similars entre ells, per exemple, la proporció de registres i densitat que trobem en els diferents carrers que no pas, per exemple, en els cementiris o en les superilles. Per fer-ho hem realitzat un anàlisi d'escalament multidimensional, MDS, que ens genera aquesta visualització en dues dimensions on podem veure la diferenciació entre les diferents àrees d'interès especial. Aquests punts corresponen cadascun a una àrea d'interès especial. Aquests en taronja són els cementiris, en verd tenim els carrers, en blau la superilla i aquest punt vermell representa el Barcelonès. La major separació en aquest espai de dues dimensions implica una major diferenciació en termes de proporció i densitat de registres de les diferents espècies en potencial a ser invasores a la ciutat de Barcelona, d'acord? I aquestes esferes representen l'interval de confiança del 95% del centroide d'aquest conjunt de punts en cadascun dels grups. Fent anàlisi per MANOVA, que ens permet veure si hi ha diferències entre els diferents tipus d'àrees d'interès especial, obtenim diferències significatives al comparar carrers i cementiris. Per tant, els cementiris presenten una proporció i una densitat de registres diferent als carrers. Sobre aquest mapa també podem projectar com les diferents espècies tenen un rol en explicar la dispersió dels diferents punts en aquest espai de dues dimensions. Aquí veiem les espècies que presenten una correlació significativa amb la variabilitat en aquest espai i veiem com, per exemple, aquells punts, aquelles àrees d'interès especial que es troben més a la part baixa tindran més proporció, més densitat de lantana camara, de mirabilis i de calancoe i menys proporció d'Aptenia cordifolia, mentre que aquests punts que estan més amunt tindran significativament més proporció d'Aptenia cordifolia i menys d'aquestes espècies que veiem que estiren la variabilitat cap a baix. Ja per acabar, una qüestió que ens plantejàvem és si haguéssim fet el mateix esforç de mostreig sobre tota la ciutat de Barcelona o del Barcelonès, quin hagués sigut el nombre de registres que hi hauria? És a dir, quin és el nombre de registres potencials que pot haver-hi ara mateix a la ciutat de Barcelona? Tenint en compte, per exemple, els tres carrers que hem seleccionat, Passeig Sant Joan, Avinguda Diagonal i Gran Via de les Corts Catalanes, assumint que tota la ciutat fos igual, quin seria el nombre màxim que podríem tenir de registres? Tenint en compte la densitat trobada en aquests carrers i l'àrea que ocupen i l'àrea que ocupa el Barcelonès, el nombre total de registres que podria haver-hi seria al voltant de 42.000 registres si haguéssim tingut en compte la densitat d'Avinguda Diagonal, 20.000 registres tenint en compte les dades de Gran Via i 16.000 registres si tenim en compte les dades de Passeig de Sant Joan, obtenint, per tant, una mitjana de 26.624 registres, més menys 8.196 registres que podrien haver-hi ara mateix en el Barcelonès si féssim un esforç de mostreig complet. Si desglosem aquests resultats per les diferents espècies, veiem com al pòdium aquestes tres primeres espècies pel que fa a nombre de registres potencials en el global de la ciutat serien Dichondria migranta, Ligustrum lucidum i Aptenia cordifolia. Aquestes dades de registres potencials corresponen a un 98% de registres no descoberts, és a dir, un 98% dels registres que podria haver-s'hi a Barcelona no els tenim registrats. Tenint en compte aquests resultats, de les 10 espècies en potencial a ser invasores a la ciutat de Barcelona, destaquem especialment per la seva presència a la ciutat Aptenia cordifolia, Dichondria migranta i Ligustrum lucidum. I també destaquem especialment la densitat de registre observada en cementiris.
I com continua el projecte? Doncs bé, podem seguir contribuint a través de l'aplicació d'eNaturalist, registrant aquestes espècies a la ciutat, ja que es seguiran actualitzant en aquest mapa. A més, tota l'anàlisi de dades s'ha realitzat de forma pública i de forma oberta i, per tant, aquesta anàlisi es pot repetir periòdicament per veure com es van actualitzant aquests registres i com canvien els mapes de densitat, de presència i de distribució d'aquestes espècies i també dins d'àrees d'interès especial, etc. Tot el codi està disponible a aquest repositori de GitHub, teniu el link a la descripció i a més també teniu aquesta llista de producció que us deixaré per aquí dalt on podeu veure com s'ha realitzat l'anàlisi de dades i repetir-ho també vosaltres si tinguéssiu curiositat o si voleu veure el resultat actualitzat en el dia d'avui. Recordeu també que a la pàgina web del projecte actuematemps.barcelona trobareu molts materials tant per conèixer les diferents espècies amb potencial a ser invasores a la ciutat de Barcelona amb aquestes fitxes, també què fer si teniu alguna d'aquestes espècies al balcó i quines alternatives podríem utilitzar per substituir-les. Al canal de YouTube teniu també, a part d'aquesta llista de reproducció de com s'ha fet l'anàlisi de dades, teniu també altres vídeos explicant què són aquestes espècies amb potencial a ser invasores, què podem fer nosaltres i el contingut d'aquest projecte Actuem a Temps. Fins aquí aquest vídeo, espero que us hagi agradat, que hàgiu pogut entendre aquests resultats, que es seguiran actualitzant amb el temps, veurem com van evolucionant. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins aviat!